Des de fa 3 o 4 anys la Directa col·labora amb Arguia. La col·laboració va començar amb una cobertura que vam fer a un mur popular que es va construir a Gasteiz. Aquell dia vam entendre que la nostra forma de fer periodisme era la mateixa forma que tenien els companys i companyes d'Arguia de fer periodisme, i és per aquest motiu que vam decidir estrènyer llaços i que vam decidir iniciar una col·laboració que dura fins al dia d'avui. Estem molt contents i contentes d'estar aquí i de poder felicitar Arguia amb els seus 100 anys, i esperem que el seu camí sigui sent molt més llarg, igual que ho serà el nostre, i que puguem viure-ho de la mà i junts i seguir fent periodisme per la transformació social, que és el que ens mou a fer el que fem i a ser el que som.